Chicos, ànim, que això el guanyem! Ànim, tots podem! Quedar en casa. Muy bien. Un saludo desde la Peña Bética José Ramón en Naula. Este partido lo ganamos entre todos. Amunt Valencia. Hola, bona vespre. Quedem-se en casa. Pot pagar a chaval. Amunt Valencia. En estos días tan durs per la crisi a nivell mundial del coronavirus, desitge molt d'ànimo i molta força. Visca la Peña de Bétera amb un València. Molts ànims i molta força. Quedeu-vos en casa, mireu partits històrics i quan tot passi ja els comentareu com han ficat. Amunt la Penya i amunt València. Amunt València. Este partit l'anem a guanyar. A resistir, Peña. Amunt. Amunt. Amunt Valencia y amunt la Peña de Salzaderes de Bétera. ¡Vamos! Ara més que mai, molta força i amunt València. Aquest partit el guanyem entre tots. Amunt València. Sí se pot. Amunt, afició. Queda't a casa. Este partit l'anem a guanyar nois en cal que no ens fem de casa. Amunt València i amunt la Penya. Amunt, penyistes, i quedeu-vos en casa. Amunt València! En estos días tan difícils, esperem que estigueu tots molt bé. La família, ella, us desitja el millor. Amunt València! Amunt Peña de Salzaderes! Família, visca la Penya Valencianista, les Salzaderes de Bétera i lo més important, queda't en casa. Hola, quería daros mucha fuerza, mucho ánimo y que pronto estaremos trayendo a nuestro Valencia. Y nada, un Valencia, una Peña de Salzaderes y ¡viva España! ¡Ánimo, chicos! Desde Bétera. Ànimo! Amunt. Amunt! Hola, amics i amigues penyistes. Teniu que seguir animant a nostra València. Per favor, quedeu-vos en casa. Jo em quedo a casa. Amunt València. Este partit l'anem a guanyar. Amunt València i amunt la Penya. Estimats penyistes, havem guanyat partits molt complicats, però este és el partit més complicat que tenim tots. Així que quedem en casa, anem a guanyar-lo. Amunt València, amunt la Penya. A por ellos.